I continuem així, a prop de tu, el magazín de referència de la província de València. Com tots saben, estem així pendents de tot el que passa al voltant del món de les falles. Ja saben que està els carrers es plens de bona energia fallera. I com no, se n'anarem a al Cira, que tenim una entrevista a una personalitat molt important que té a veure el món de les falles. Estem parlant del president de la Junta Local Fallera del Cira. Com estàs, Bernardo Cortés? Benvingut. Doncs pues, molt bones tardes, la veritat que estem molt bé i encantat d'estar aquí amb vosaltres. Que bé, que bé, fantàstic. La gent que, no està, que està a casa moltes vegades no sap el que fa una junta local i per això aquestes entrevistes crec que clarifiquen no, tot el treball que feu i que moltes vegades no es veu. Estem mm. parlant de que organitzeu una sèrie d'activitats interrelacional entre totes les comissions falleres que ascendissin al número de 34 només en el CIRA. És una barbaritat, una meravella, veritat? 34 sí. comissions falleres? Sí, respecte a la proporció, per exemple, com a València, és, és enorme. És enorme, la veritat, Rafa, que sí. Són 34 comissions, com bé has dit, en un censo de 100.500 fallers, tant adults com infantils, uh -huh. i la veritat que estem molt orgullosos. De fet, jo crec que som la segon... No, crec no, ho diuen, som la segon més potencial en el que és el tema de falles després de València. O sigui primer estaria a València, València capital, evidentment, i perquè té una tradició també important i, i hi ha un nombre de gent eh, de fallers claro. molt més major, només per la població que ja viu allí, i després estaria Alcira, seria la segona Alcira, ciutat. La segona ciutat. Que meravella. Eh, què fa realment una junta local fallera? Dir, teniu a nivell organitzatiu, Eh, imagina que teniu, un, que teniu que tenir un gran sistema de comunicació entre totes les comissions falleres, també amb les autoritats. Eh, què fa realment la Junta Local Fallera i quins són els departaments més importants que té? Correcte, a Rafa, nosaltres estem en el mig, eh, estem en les 34 comissions, estem en l'Ajuntament i nosaltres som el que organitzem. Organitzem a les 34 comissions, organitzem tots els actes, per exemple, el dissabte passat el dia 4 en la crida, -huh. Mm. anteriorment l'altre diumenge tingueren les paelles, ara aquest dissabte tenim la cabalgata, entonces nosaltres l'únic que intentem fer és organitzar a les 34 que museu, que són a 7.500 fallers sensats, que és molta feina, moltíssima. El, el, a veure, el, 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 el més gran que tenim i més que se meneja en tot quan una vegada la junta local, és festejós. Uh -huh. ¿vale? El, ahí, eh, esa área es enorme, moltísima faella, hay moltísima faena, después está el protocolo, que también le tira una más festechos, pero vamos, una vegada hay el, el, estándar, pero la porta, el que me faena tiene el festechos y, y te que tindreo, vamos, molta perquè són porque son 100.500 euros, claro, ¿verdad? lo I, que i... que menejar així en la ciutat d'Alzira. Imagina't que tens una gran responsabilitat com a president, mm -hmm. evidentment, i com formes l'equip, no? Una volta eres elegit com a president, tens la capacitat de formar un equip al teu voltant de confiança? Sí, antes de ser de president ja uh -huh. tens que tindre-lo. Tens que tindre-lo i res, les 34 comissions d'Alzira te voten. Eh? A a tu, a mi, per exemple, i, al meu equip. Uh -huh. que jo porto el meu equip. Carà, el pensant. meu amb... equip component de, sí. de, set vicepresidents i secretària i jo huit, i després som en total 30 directius. I, per exemple, som... com distribueixes el, el, treball eh, en base, imagina també, a l'experiència i el currículum personal d'aquell que està en, en l'equip de govern, en aquest cas de la Junta? Claro, nosaltres el que jo faig és, a, a totes les meves delegacions, que són els meus vicepresidents, donar-los a cada uno el que ha de fer i ell en el seu equip ja pues comencen a menjar-se i a organitzar-se cada un del seu tema. Estem parlant exactament de que les festes, a més de ser um, culminants, és una, un, sobretot en València, en la província de València, tenen una gran importància. Darrere hi ha també un motor econòmic que és evident, eh, hi ha moltes contrataccions, subcontractes, per exemple, a nivell eh, de eh, qüestions com, per exemple, eh, tema de, de bars, eh, de contractació de restaurants, de, de grups de música, eh, de pirotècnies, dir, Teniu tenir una amalgama d'activitats que organiceu, no? Imagina't sí. que també és una responsabilitat autocontrolada. Sí, sí, i, i grandíssima, ja t'ho que En guany, fent-se masqueretaes, i en guany la novetat que ta també tenim, que n'hi ha dos castells. El dia 17 i el dia 18, a les 12 de la nit, se dos castells uh -huh. a Sinalzira. Ja feia moltíssims anys que s'havia perdut. Igual com la macrodespertada infantil que la fem el dia 12. Clar. També l'havíem insertat, estava la macrodespertada d'adults, però ara està la infantil. Ajà. que és el dia 12, que està a la Globota també. Entonces sí, me me eché mi que tindré, vamos. 80 en experiencia, 80 en ganes de treballar, perquè lo que te di són 10.500 fallers en Alsià. Ja, i com es conchuga des del teu punt de vista el fet de el divertiment pur, que és evident, no? És una festa eh que no només abudixen lo que són els fallers i falleres, sino també la resta de aquest cas de la ciutat d'Alsià com conjugueu, per exemple, la responsabilitat festiva amb també eh, una visió més enllà de la gent que s'està divertint, que és, per exemple, la gent que no participa directament de les falles. Vull dir, últimament han aparegut diferents ordenances eh, de, de municipis que venen a qüestionar també, per exemple, que es posi en valor el descans de, de les persones que no participen directament en les falles. No? Com, com es pot conjugar les activitats festives i després eh, amb altres sectors de la població que també necessiten descansar perquè seguixen treballant i perquè seguixen fent la seva vida? A veure, sí, són tots ciutadans d'Alcira i ens hem de respectar uns als altres. Uh -huh. eh? I entonces, pues, si n'hi ha un temps, pues, n'hi ha que respetar aquest temps, igual siga a migdia com siga per la nit, això ens ho marquen i anem a obre. Sense les 34 comissions, els 1.500 falleros que ens ajuden, que són fundamentals, perquè uh -huh. gràcies a ells, tota l'organització que fem i tots els actes que fem estan sent fantàstic i jo us dono la gràcia d'ells perquè ells són els que estan ahí. Mm -hmm. Si ells no col·laboraren, vamos, esto sería un cau, eh? Pero un cau. I la veritat, gràcies a ell, hui per ui, sí. jo estic fantàstic en ells. De veres, impressionant. Molt bé, molt bé. Segur que ells també de ho veres, agraeixen sí. el fet de que estigueu ahí treballant colze en colze, no? Sí, sí, nosaltres més en ells perquè la veritat que ens apoyen moltíssims. Mm -hmm. Quan fem un acte ens apoyen moltíssim les comissions. Eh, Organitzeu diverses activitats, segurament la gent de casa ja ho sap, els fallers i falleres també ho sabran, com per exemple eh, quan fem la mostra d'indumentària, eh, tot el relacionat amb el Museu del Ninot i mm -hmm. també el concurs de Sainers, no? mm -hmm. eh, Què té més acceptació entre el col·lectiu faller? A veure en tot el que tu m'has dit, el que és l'exposició del Ninot, vamos, això és es bàrbaro. Ahí són les primeres peces que hicen sí. de les comissions, de les 34 comissions. Entonces, Boreles ja ahí esposa és, pues això ja, vamos, te menetja tot. es que te tot. I, <laughs> I, damunt que són peces molt boniques. Són les més boniques que tenen ells en el monument o creuen que poden emportar-se un, un premi. I, vamos, això és el que més meneja. Eh, uh -huh. després també està el tema del concurs de teatre. Eh, sabem que el concurs de teatre el Sainet, en este cas per antonomasia, és eh el producte teatral, no? Uh -huh. Típic valencià. Eh, ha sigut molt important, no només a nivell de teatre amateur, sinó també a nivell de teatre professional, perquè molts actors i actrius, directors de teatre gent de vestuari ha nascut eh, a l'ombra del que seria el concurs de teatres aficionats uh -huh. o, o de sainets per a després pujar un escaló, en aquest cas professional. De fet, segurament és un cas, València, és un cas únic eh, en l'aspecte teatral. És a dir, eh, no existeix en zona d'Europa en la qual hi ha una base teatral on la gent s'acosta per a participar en un sainet com existit en València i gràcies precisament a aquests costums tan boniques com el, el, tema del sainet. Eh, quin és l'ambient que respira des del teu punt de vista respecte a les comissions falleres, en aquest cas 34, respecte també a el fet de que se faça un concurs de teatre? A veure, enguany ha sigut bàrbaro. Bàrbaro perquè el nivell, el nivell d'enguany s'ha superat. S'ha superat perquè les obres d'enguany de teatre que han fet les comissions han sigut bàrbares. Nosaltres tinguérem tres xurats, el qual uh -huh. dos eren de València, cansats d'allí de, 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 de ser xurats. I diuen, i vosaltres digueu que ací no n'hi ha nivell? Ací el nivell està molt alt. De veres, si en guany ha sigut bàrbaro. Uh -huh. Jo m'he enamorat perquè es ha vist totes. Sí. Normalment jo, en soc el primer any de president de Junta Local, els ha sigut d'una comissió, tres anys consecutius, sí que n'ha vist alguna, però no com en guai que les ha vist totes. I m'ha quedat, és que dius, quina és la millor? Perquè és que totes estan impressionant. Un nivell grandíssim. I el que diguem, és que són culturals. Sí, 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 culturals. Sí, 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 és, és, és molt bonic Som que a València existisca el sí, Sainet, eh, que és un element teatral bàsic de, de la nostra terra, no? Mm -hmm. i que hi ha així també no sé, grans autors no? que tenim mm -hmm. aquí eh, al nostre abast. No? Eh, anem a una altra pregunta, una miqueta eh, més seriosa. Eh? Anem allà. Sobretot vull saber la teva opinió. Ui, me fa por, eh, Rafa. De favor, de favor. <laughs> no té que veure amb la Junta Local del però sí que té que veure amb la Junta Central Fallera. I és que ha eixit una notícia del diario.es en la qual especifica clarament que Antifraude investiga a la Junta Central Fallera al voltant d'uns sobrecostos en la contractació d'un grup musical que s'anomena La Fúmiga. el que realment sorprèn és el fet, atenció, de que el cost de la contractació d'aquest grup musical, La Fúmiga, ascendeix a 14.520 euros, dels quals, d'aquests 14.520 euros, el grup només ha rebut 6.050 euros, mentre que les comissions de dues empreses mercantils ascendeixen a 4.000 perdó, a 8.470 euros. És a dir, que les comissions de les dues empreses, segons estem parlant del diari punto es, que diu antifrau, eh, antifrau, ascendeix més la comissió de les empreses intermediàries que el que ha cobrat finalment el grup musical La, la Fúdiga. En aquest cas, parla de les empreses mercantiles Low Culture, SL, i Mercantil Progrés 21, 25 SL. Eh, quina és la teva valoració? El fet de que eh, les comissions d'unes empreses intermediàries, en aquest cas d'un grup musical, siguen superiors a la contractació en si del grup. A veure, Rafa, jo... Què vols que te diguem? Nosaltres no treballem així, no. Esta junta no treballa així, Nosaltres en la meva candidatura que començarem ho diguem a totes les comissions, perquè nosaltres anarem a fer campanya a totes les comissions per sector. I ho diguerem, nosaltres les coses les volem clares, uh -huh. i el xocolat és pes. En ningú moment nosaltres anem amb agarrés, i se va fer tot públic. Uh -huh. Nosaltres sabeu que nosaltres també juguem menys diners, que són públics, d'una subvenció, a part de tot el que mos estem manejant nosaltres, per rebre més diners, perquè contra més, més sucre, més dolç. En comptes de 5 masclitats, doncs pues, n'hi no tenim 7, i n'hi tenim uh -huh. Dos castells també gràcies a, a dos sponsors que ens paguen i ser dos nits de foc i dos marxletes. Pots dir els noms es dels sponsors? Perquè així estem molt agraïts de, sí, sí, de que els espònsors col·laboren. Sí, superagraïts. Sí. Un és el Family Catch i l'altre és l'Itxúquer. Molt bé. Moltíssimes gràcies per col·laborar en les falles del CIRA. Correcte. Sembla. Igual com en les paelles, pues, està Berical i està Ricard i han subvencionat les, les paelles i tot el que s'ha fet ahir. També superagraïts. Si no uh -huh. fórem per ells, la veritat, pues, yeah. encara ens hauríem de manejar més per Però el que anem, Rafa, nosaltres no treballem medicina, no. Nosaltres no treballem medicina, no. Nosaltres depenem, ja t'he dit, de l'Ajuntament, de la de subvenció, però sobretot depenem de les 34 comissions. Nosaltres passem comptes a les 34 comissions, que són a 1.500 fallers. I després se farà públic uh -huh. a tot el Sira. Tota la ciutat del Cira. No tenim el perquè d'amagar res quan les coses estan bé. Uh -huh. i volen que, que que, que, que estan ahí i com treballem. És es que no n'hi ha que amagar res. El que tu m'estàs dient, doncs pues, bueno, és, és un poquet així xina... Estrany. Sí, estrany, però bueno. Bueno, és una, no una notícia, recordem que és una notícia que fa, el publica el diario.es, nosaltres simplement reflexem el que hem vist en un article i per tant, com eres també responsable d'una junta, pues, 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 també ens interessava saber la teva opinió, sabem efectivament uh -huh. que no té res a veure al Cira eh, en València no, no, i, i, ja estem. A, a, una altra pregunta de caràcter més personal, de tu, clar, tu eres faller des de, imagine, des de molt menut, no? perquè has sigut president, Post. de, estem parlant de que estigueres 13 anys de president de la falla Bernat Cortés. Bernat Cortés, Hernán Cortés. Hernán Cortés, no? E, I després també he sigut, havies participat... Va, va, ser fundador des de... Jo va ser ahir des de 7 anys i a 21 sí. va ser president de Sant Roc sí. durant 4 anys. Quatre exercicis, 21 hasta 24. Vull dir que, que la, el porta la sang. Sí, porta més de 30 anys. <laughs> de fallar. De, sí. de, de, de estos 35 anys, eh, si pogueres quedar-te en, en algun, alguna anècdota o vivència, quina seria? A veure, Rafa, jo és que jo visc per les falles. Jo soc una persona que sense les falles, sense treballar, ja no és la festa. La festa m'agrada, perquè si te dic que el contrari és mentida, te mentís. Uh -huh però jo m'agrada treballar per les falles del Sira, uh -huh. per la que siga, de les 34 comissions a les 34. Entonces jo me quedo en tot. Tot el que la trajectòria que tinc fins al dia d'avui, a mi és es que jo necessite. Necessite sí. ser fallaró i sobretot necessite treballar per les falles. Sobretot això, a uh -huh. part de ser fallaró. Molt bé. Mm. Esperem que siga un any important i, i que t'ompli de plenament. Uh -huh. eh? Bernardo Cortés, eh? president de la Junta Local Fallera del un plaer tindre't així, sabem de la teva gran responsabilitat que tens en guany, sabem que estem ja en uh -huh. ja estem un moment importantíssim, uh -huh. ja estem aquí, ja. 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 estem aquí, estem aquí. Però, bueno, per a nosaltres és un plaer que estigues aquí, que hagis destinat el teu temps a vindre a una entrevista a prop de tu. Bé, bueno, i res, jo dir-vos que esteu totalment convidats sí. a partir del dia 13 de març fins al dia de la neu, sí. tenim totes les nostres masclitades, a les 2 del migdia uh -huh. esteu invitats i us invita a tot el món a que vingueu a les masclitades, de... i el des a... d'ahir el diu al castell. Perfecte. A partir del 13? A partir del 13, dilluns. Bé, okay, anoten, ja saben. Eh? A partir del 13 vindrà si -sí al Sira a audir de mm -hmm. les falles. Un plaer, moltíssimes gràcies. El plaer és meu, moltíssimes gràcies.